Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a resoldre exercicis de la prova d'accés a la Universitat de les Pau de Catalunya de Matemàtiques aplicades a les Ciències Socials. Concretament, aquest és l'examen de l'any 2022. Anem a veure el primer exercici. Ens diu, a l'Institut d'en Martí han elaborat 3 tipus diferents de rams de roses per vendre el dia de Sant Jordi. L'opció clàssica consisteix en una rosa i una espiga. Després diu, l'opció de ram petit està formada per 3 roses i 2 espigues. I finalment, l'opció de ram gran consisteix en mitja dotzena de roses i 3 espigues. Tots els rams, siguin de l'opció que siguin, porten un bonic embolcall. Sabem que s'han utilitzat 200 roses, 135 espigues i 85 embolcalls. Quants rams s'han elaborat de cada tipus? És a dir, ens han fet 3 tipus diferents de rams, tots porten un embolcall, és a dir, un embolcall per ram, tot i que siguin de tipus diferents. Per tant, això ja ens dona una pista de quants rams hi haurà en total. És a dir, si en total tenim 85 embolcalls, aquests 85 embolcalls s'han de repartir entre els 3 tipus diferents de rams. És a dir, entre el clàssic, el petit i el gran. I després cadascun n'hi ha algun que porta més roses que l'altre o que porta més espigues que l'altre. Anem a apuntar tota la informació aquesta que tenim aquí a la pissarra. És a dir, nosaltres el que tenim són 3 tipus de rams. X anomenem, per exemple, l'opció clàssica, la Y anomenem el ram petit i la Z anomenem el ram gran. Aleshores, aquí hem apuntat el que porta cada un d'aquests 3 tipus. L'opció clàssica portava una rosa i una espiga, l'opció del ram petit 3 roses i 2 espigues i l'opció del ram gran portava 6 roses i 3 espigues. I aleshores nosaltres en total sabem que hi han 200 roses, 135 espigues i 85 embolcalls. Aquesta és la que dèiem que ens dona la pista dels rams que hi ha, és a dir, els clàssics més els petits més els grans, n'hi ha un de cada. Per tant, aquesta seria una de les equacions. Diríem que x més y més z, és a dir, els rams clàssics més els petits més els grans, això fa un total de 85, que això seria els embolcalls. Després, les roses. Anem a utilitzar el nombre de roses que hem fet servir per cada un dels tipus de rams. És a dir, per la clàssica hem fet servir una rosa, per tant, UX. Per la petita, és a dir, pel ram petit, 3 roses, per tant, posarem 3i, és a dir, X és el nombre de rams, I és el nombre de rams petits, per tant, ho multipliquem pel número de roses. I 6 roses hem utilitzat en el ram gran, per tant, 6 multiplicat per z, i això ens dona el total de roses utilitzades, que són 200. I l'última equació que ens falta seria per les espigues, és a dir, en el clàssic n'hem utilitzat una, en el petit 2 i en el gran 3. Per tant, això seria x més 2i més 3z és igual al nombre d'espigues, que en aquest cas és 135. Aleshores, tenim aquí un sistema i el que ens demana és que trobem quants n'hem fet de cada tipus i a partir d'aquí ho hauríem de resoldre. Ho podem resoldre per Gauss o per Cramer. Vaig a fer-ho per Gauss. Si ho fem per Gauss, una de les equacions la deixem fixa com a l'equació primera, és indiferent quina deixem. Deixaré aquesta, que és la primera que tinc escrita. X més 3i més 6z és igual a 200. I ara el que vull és aconseguir un 0 aquí i un 0 aquí.
Com ho aconseguirem? Doncs combinant l'equació 1 amb la 2 i després la 1 amb la 3. Sempre l'equació que deixem com a primera és la que juguem, diguéssim, per fer la reducció amb la primera i la segona i la primera i la tercera. En aquest cas, simplement, si això és l'equació 1, això és l'equació 2 i això és l'equació 3, l'únic que hauríem de fer aquí és restar les equacions, no? És a dir, la primera menys la segona i ens sortirà aquesta combinació que volem aquí perquè ens doni el 0 aquest. Posem la primera equació tal com està, x més 3y més 6z és igual a 200 i la segona o l'apuntem i anem restant o l'apuntem directament canviada de signe i així segur que no ens oblidem. És a dir, menys x menys 2y menys 3z és igual a menys 135. A partir d'aquí, la x ens dona 0, la y ens dona una y, 6 menys 3 ens donaria 3z i 200 menys 135 ens donaria 65. A partir d'aquí posem això i aquesta seria l'equació segona. Anem ara a fer la tercera. La tercera volem aconseguir també aquest 0 d'aquí i el que farem és combinar la primera i la tercera. Igual que abans, necessitem un 0 que simplement si restem l'equació 1 amb la 3 ens marxarà la x. Deixem la primera equació tal com la tenim, més 6z és igual a 200 i anem a apuntar la tercera canviada tota de signe. Menys x, menys y, menys z és igual a menys 85. Si sumem les x em dona 0, les y 3 menys 1 ens donarà 2y positiu, 6z menys 1z ens donarà 5z en positiu. Si nosaltres hem fet una combinació diferent o simplement les hem posat al revés, ens donaria això tot igual però canviat de signe, per exemple. I aquí 200 menys 85 ens donaria 115. Apuntem aquest resultat, és a dir, 0 més 2y més 5z és igual a 115 i ara ja tenim una combinació, diguéssim, un sistema d'equacions que és equivalent al primer que teníem. Anem a borrar aquestes operacions que hem fet aquí i ara el que farem és anar a buscar l'altre 0 que ens permeti resoldre aquesta equació. La primera equació la deixarem tal com la tenim, la segona que tenim aquest 0 també la deixarem ja com la tenim i el que farem ara és anar a buscar aquest altre 0. Quan anem a buscar aquest altre 0, el que fem sempre és combinar l'equació 2 i la 3 a partir d'aquest segon pas. No podem agafar les del primer perquè si agafem les d'aquí, la x que ens ha desaparegut ens tornarà a aparèixer. Per tant, anem a combinar això. Quin número necessitaríem que hi hagués amb la y perquè ens marxés, diguéssim, si sumem, si fem reducció, si sumem o restem aquestes equacions, aquí necessitaríem que hi hagués un menys 2. Per tant, anem a multiplicar tota l'equació per menys 2 i li sumem l'equació 3. En aquest cas, si la multipliquem tota per menys 2, ens donaria menys 2y, menys 6z, 65 per 2 seria 130, amb negatiu, i l'altra la deixem com està, és a dir, 2y més 5z és igual a 115. Anem a sumar les i's, dona 0, les zetes ens donarà menys z, i menys 130 més 115 ens dona menys 15. I aquest és el resultat que col·locarem aquí com a tercera equació en aquest sistema resolt pel mètode de Gauss. Anem a borrar això d'aquí i ara ens ha quedat ja un sistema d'equacions que és equivalent al primer que teníem, però ens ha quedat ja molt més fàcil i el qual podem resoldre. És a dir, si ara comencem per l'última fila,
veiem que tenim 0, 0, un número i un número. Això vol dir que és un sistema compatible determinat i ens permet ja trobar la z, no? 0x, 0y, no cal posar-ho, i si posem menys z és igual a menys 15, això és que la z val 15. A partir d'aquí, si nosaltres anem a la següent equació, tenim que i més 3z, i en comptes de la z col·loquem el 15. És igual a 65. 3 per 15 serien 45 i el podem passar ja restant a l'altre cantó i ens donaria 65 menys 45 ens donaria 20. I si anem a buscar la x, anem a la primera equació, deixem la x tal com està, substituïm la i pel 20, és a dir, 3 per 20 més 6 per el 15, que és el valor que ens ha donat la z, és igual a 200. A partir d'aquí, si anem calculant, ens donaria x més 60 més 90, que seria la multiplicació de 6 per 15, és igual a 200. I la x ens donaria 200 menys 90 menys 60. Si fem els càlculs, això ens donaria 110 menys 60, ens donaria 50. Que si sumem 50 més 20, 70 més 15, 85, és el nombre de rams que tindríem. En aquest cas, la x eren els rams normals, la i hem dit que eren els petits i la z són els grans. És a dir, aquí l'apartat A ja el tindríem resolt. Després, diu, si el preu de venda d'un ram de l'opció clàssica és 3 euros, el d'un ram petit és de 5 euros i el d'un ram gran és de 10 euros, quants diners s'ingressaran si es venen tots? És a dir, l'opció clàssica diu que val 3 euros, és a dir, el de la x, aquest val 3 euros, el petit val 5 i el gran val 10. És a dir, el petit serien 5 euros i el gran serien 10 euros. I ens demana quants diners ingressaríem si ho venem tot. Doncs en aquest cas hem de multiplicar el número de rams pel preu que els venem. Si multipliquem 50 per 3 serien 150 euros. Si multipliquem 20 rams per 5 serien 100 euros. I si multipliquem 15 per 10 serien 150 euros. Per tant, en total ingressaríem 150 dels rams clàssics, 100 dels petits i 150 dels grans. Si ho sumem, 150 i 150, 300, més 100 serien 400 euros.